I no he deixat la música de banda perquè us volem donar a conèixer a la banda de música de Son Rapinya, que demà viatja cap a terres valencianes per participar en el certamen internacional de bandes de música. Marina, Andreu, bon vespre. Tot un honor per ells, no?, perquè són la primera banda en participar-hi de les Illes. Bon vespre, Elisabet. I sí, com tu bé deies, són la primera banda de les Illes que participa en aquest certamen que es du a terme a València, i avui tenim el privilegi de veure aquest assaig general que estan fent. Ja hi ha una miqueta de nervis per partir, sobretot ganes de demostrar de què són capaços els mallorquins i les mallorquines per terres valencianes. Nosaltres ara els sentiu aquí que estan, tampoc no volen destorbar molt perquè, clar, avui és l'assaig general, però bé, tenim el president de la banda de Son Rapinya. Ben, Jaume, per favor, pot venir un momentet? Explica'm-nos una miqueta en què consisteix aquest certamen. Aquest certamen és un certamen que fan a València, d'una història de 128 anys, i he tingut la sort de ser la primera banda de les Illes que poden participar. Conta'm un poquet, quantes bandes se presenten? Enguany se n'han presentat d'haver 78 i hem tingut la sort d'estar triats. O sigui, supos que contents i amb moltes ganes. Imagina't, o sigui, és un verdader honor per nosaltres poder estar en el Palau de la Música de València i poder tocar allà. Hi ha nervis o esteu tranquils? Sí, hi ha nervis, no tothom pot tocar allà cada dia. També hem de ser un poc honests, i si hi ha nervis n'hi ha, ho hem de dir. Nervis són bons, si no hi ha nervis, malo. I veiem que també hi ha gent de diferents edats, hi ha nins més joves. El nin més jove que toca amb vosaltres, quant any té? Si no record malament, crec que té 3 anys. No vull per aquí, ara no el veig, però té 3 anys. I quan sou que bon anau? Anem cap allà 50. O sigui, sereu una bona truc. Som molt. I de moltíssimes gràcies i sobretot que vos vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. Elisabet, ara voldré que els sentigueu un momentet i xerrarem amb el director d'aquesta banda de música de Son Rapinya. Molt bé, d'escoltar. I Elisabet, anem a veure si podem agafar un momentet en el director de l'orquestra mentre ells continuen tocant, sobretot que no volen molestar. Bé, un momentet, conta'm-nos, que en Jaume mos deia que hi ha una miqueta de nervis, però bueno, com ho duis? Nos enfrentamos a uno de los retos más grandes que se puede enfrentar una banda. Es el certamen internacional, es una responsabilidad muy grande. La primera banda balear que va a un certamen, es súper complicado de juntar a tanta gente. Vamos a intentar hacer el mejor papel posible. Quines són les vostres expectatives en aquest certamen? La expectativa es que la banda suene como no ha sonado nunca. I eso creo que lo estamos consiguiendo. Sí, nosaltres hem de dir que és veritat, ho feis beníssim tots i sonau molt bé. Y si puede caer algo bien, pero juegas con muchísimas cosas. Perquè hem de dir que el certamen aquest és com una espècie de concurs. Es una competición internacional. Competimos contra 3 bandas de Alicante, una banda de Portugal, una banda de Murcia y nosotros que representamos a la Balear. I de moltíssimes gràcies. I per favor, si podeu tocar, nosaltres vos escoltam i despedim aquesta connexió, Elisabet, amb aquesta música de la banda de Son Rapinya. Moltíssimes gràcies, Marina, que bé que sonen, molta sort en aquest certamen en el que participen.